En nom del grup mixt té la paraula el senyor David Fernández. Gràcies, presidenta. Contradictòriament, i en nom de la CUP, votarem a favor i ara exposarem els motius de les nostres fondes contradiccions. Ateses totes les hipòtesis, l'única que ens queda o la més versemblant és la de la realitat i contradictòriament perquè la conjuntura econòmica i social és la que és, la política d'ingressos i despeses són claus en l'actual context, però contradictori perquè per nosaltres l'actual política fiscal està al servei de les elites, el sistema impositiu és regressiu, injust i profundament desigual i el model tributari consagra avui la transferència de baix cap a dalt. És a dir, que els preparatius, la festassa i la ressaca dels de dalt l'hem pagat per variar els de baix. Nosaltres no sabem encara quanta democràcia i quanta democràcia fiscal aguanta el capitalisme. Però és obvi que cada avenç democratitzador i igualador en la redistribució, en els intents de redistribució de la riquesa, ha tingut sempre l'oposició ferotge, quantes vegades violenta, de les elites extractives i les oligarquies enriquides. I així seguim molt maldestrament. Per la dreta, per l'esquerra, que fa els deures de la dreta i que té el sobrenom de socialdemocràcia europea i que pivoten tots dos sobre el mateix mantra, la reducció dels impostos als rics com a via cap al miratge de la competitivitat, el dogma del creixement i la mà negra, una mà negra, sinistra i criminal dels mercats financers. És a dir, l'Evangeli segons Sant Lluc, els qui més tenen se'ls donarà més i els que poc tenien se'ls pren. Això ha implicat directament la política fiscal en un augment de la desigualtat en el darrer cicle, en la degradació dels serveis públics i en l'auge de la pobresa. 2,2 milions de persones a casa nostra. Aprofundim així, amb l'ITP també, en la injustícia del model tributari, en l'augment del dèficit que consagra també l'augment del dèficit i de les retallades. I apostem pel pitjor, reduir els directes i augmentar els indirectes. És a dir, que siguin sent les rendes del treball i sobre el consum, la fiscalitat sobre el consum, les qui més paguen mentre privilegien les rendes del capital i es castiga més els béns ordinaris que els de luxe, paradoxalment. Un bon exemple, el senyor Lucena, Rodríguez Zapatero, abaixar els impostos és d'esquerres. Nosaltres no entrarem en el populisme de que estem contra els impostos, ni molt menys. Nosaltres venim d'una cultura col·lectiva, comunitària, que entre tots ho fem tot i a nosaltres no ens molesten pagar impostos. Entre tots hem de finançar escoles. Nosaltres no ho volem tot a canvi de res. El problema és què fem. Si fem AVE sense passatgers o fem aeroports sense avions o rescatem bancs. Per tant, benvinguda sigui com política clau la política fiscal. Abaixar impostos és d'esquerres i va venir el desastre. I així ens va anar. De regulació bancària i financera, desgavell i disbauxa en les funcions de control del Banc d'Espanya i de la Comissió Nacional del Mercat de Valors. I també i sobretot, perquè és superdesquerres, megachachi i xupiguai, rescatar bancs, socialitzar l'estafa bancària i ajudar permanentment a les grans empreses. Algunes dades ho certifiquen. Des del 1996, Cánovas i Sagasta, PSOE i PP han anat reduint la pressió fiscal singularment sobre els impostos de capital i patrimoni. Mitjana europea, 40%, mitjana estatal, 32,4%. Entre 2002 i 2007, la recaptació, fruit de la crisi, ha caigut també un 20%, 41.000 milions d'euros. I els recordo que en 5 anys de crisi les grans empreses de l'IBEX 35 han guanyat 230.000 milions d'euros. Entre 2007 i 2009 també, les corporacions cotitzades, aquestes mateixes a l'IBEX 35, han reduït la seva aportació un 55%, però el 85% d'elles han reconegut que treballen en paradisos fiscals. I finalment tenim un sistema tributari que es basa sobre l'IVA, l'IRPF i el de societats. El 44% del total provenia de l'IRPF, 87% de les rendes del treball i el 32% de l'IVA.
Com s'han dit moltes coses, i algunes de les quals moltes compartides i altres obertament en contra, permetin també parlar que al costat del sistema tributari hi ha el capitalisme opac, el de la delinqüència fiscal, els dragots de guants blancs i els hooligans del capitalisme furtiu, abonats a l'enginyeria financera, als paradisos fiscals i al blanqueig de capitals. Frau fiscal, i no parlaré ni de Messi, ni de Gòdia, ni de la Roja, amb la que tant s'emmiralla. Tots són defraudadors fiscals. Van decidir tributar a Sud-àfrica, el que van guanyar per guanyar el Mundial, i no a l'estat espanyol. Són així de patriotes. A l'estat espanyol 42%, a Sud-àfrica 21%. Noms, Nissaga Carulla, una part de la Nissaga Carulla, 180 milions d'euros de frau fiscal, perquè hi ha frau fiscal investigat, hi ha frau fiscal legalitzat i hi ha frau fiscal impune. A l'investigat, Nissaga Carulla, evasió continuada de 180 milions d'euros. Demetrio Carceller, propietari d'Estrella Damm, 500 milions d'euros durant 15 anys de forma continuada declarant-se portuguès. Luis Enrique, 600.000 euros a través de la Nike de Sandro Rossell. I tenim unes èlits que a vegades ens passen per prohoms de la societat que són sobtadament agafen nacionalitats curioses, són fiscalment suïssos o monaquesos. No? Sánchez Vicario, 3,4 milions d'euros de deute pendent a Hisenda. Pedro Martínez de la Rosa, Fernando Alonso, Carlos Moyà o Àlex Cribillé. Sete Gibernau, 2,8 milions d'euros a Suïssa. Ricardo Rodrigo, editor de RBA, 2,3 milions de frau fiscal. Florentino Pérez, segons el secretari general d'Hisenda de l'últim govern d'Aznar, demanant-li a Jiménez Reina que si seguien la investigació fiscal sobre els esportistes d'èlit aturava la Lliga Professional de Futbol. I es va acabar la investigació. Valentia, justícia, democràcia. I ho diuen els inspectors d'Hisenda, que es posen les lupes sobre les rendes del treball, les microempreses i els autònoms i ens oblidem de les grans borses de frau. El 70% vinculat a grans fortunes i a grans patrimonis. Més coses, dos escàndols, els pocs que coneixem, de frau fiscal. HSBC a Suïssa i Liechtenstein Global Trust Group. Qui hi havia a l'HSBC de Suïssa quan es van filtrar 1.600 comptes de ciutadans espanyols? Segons les investigacions, estan tots, totes les grans fortunes que es puguin imaginar, polítics, empresaris i financers. Qui sap si algú d'aquesta cambra? El que segur que estava era Emilio Botín. 1.600 defraudadors amb 3.000 comptes per un valor de 8.000 milions d'euros. Liechtenstein, 67 ciutadans, entre ells alguns catalans nostrats, l'empresari químic Bas Puig, 4,2 milions d'euros de frau fiscal, l'empresari nàutic Lluís Ginés Sentmenat, 7,8 milions d'euros de frau fiscal, Carlos Meyer, fundador de l'Institut d'Empresa Familiar, que alguns els hi sonarà, o el mateix, amb tot el respecte, perquè va defallir el pare del president Artur Mas. I quan no és això, quan no és la investigada, ve la legalitzada, la SICAP. Promovem el frau fiscal legalitzat. Aquí el que més penca paga un 21% i els empresaris que volen cotitzar cotitzen fins a un 52% i permetem que hi hagi gent que pagui un 1%. Gent, 26.000 milions d'euros en les 3.000 societats d'inversió que són SICAPs. Entre ells, algun familiar de la Casa Real, per cert. I després tenim la impune. El senyor Núñez i Navarro avui hauria d'estar a la presó. Avui i des de fa 16 anys. Per un frau fiscal massiu de 13 milions d'euros. El senyor Núñez i Navarro, el senyor Huguet i el fill de Núñez i Navarro que està condemnat a 12 anys de presó. I aquí està el classisme de la impunitat que els rics mai trepitgen la presó. Qualsevol persona que roba en aquest país, pel motiu que sigui, s'està 2.720 dies a la presó com a mitjana. Per tant, un minut i mig, i després, si no, venen els de la impunitat fiscal. D'aquí, de Cànovas i de Sagasta. Amnistia fiscal, 1977, 1984, 1991. Amnistia fiscal de l'any passat del PP. Si estafes, és gratis, un 10%, quan hauríem d'estar pagant el 40 o el 50. Felicitats. Si ets milionari, defraudar et surt gratis. I et petes també la Constitució, article 31, que diu que el sistema serà igual per tothom i progressiu. Finalment, sobre l'ITP, votarem a favor, malgrat no hi ha elements d'introduir criteris de discriminació i de progressivitat, malgrat es podria a través de deduccions o bonificacions, és a dir, pagar a tothom igual. Qui vengui al pis de segona mà
tingui molts calés o en tingui pocs. Per tant, seguim amb el mateix model d'un sistema profundament injust. Nosaltres estem per un sistema tributari just, progressiu, redistributiu i sostenible. Pensem que hi ha altres vies també per augmentar els ingressos, altres fiscalitats, energies i residus radioactius, abocament i incineració, canvis d'ús de sol, habitatges buits o l'ecovinyeta. I acabo finalment, avui per posar-nos flamencs, amb Roosevelt, que deia que fins ara sabíem que l'excessiva acumulació de riquesa derivada de l'avarícia era un mal moral. Avui sabem que és un mal fiscal, econòmic i polític. I atès aquest permanent robatori de les elites extractives, els hi anunciem que nosaltres no volem, no només volem que deixin de robar les elites extractives, sinó i sobretot que ens tornin tot el robat. Gràcies.